La plaça de les Escoles Velles de Constantí va ser l'escenari de la festa de benvinguda als Jocs Mediterranis. Les entitats esportives i culturals del municipi van preparar un espectacle de teatre, música i dansa per celebrar que falten només 2 mesos per la inauguració dels Jocs. Amb la col·laboració del Club Pati Constantí i el Club de Gimnàstica Estètica, l'Associació d'Amics de la Colla Coca va preparar un viatge pels 3 continents banyats pel mar Mediterrani. Un espectacle inèdit dirigit per Marc Cardó i amb l'acompanyament a la banda sonora de l'Escola Municipal de Música Rafael Gispert Requesens. Aquest és el primer acte cultural d'una programació extensa amb motiu dels Jocs Mediterranis al municipi, amb la qual la peça patrimonial Sencelles jugarà un paper important per connectar l'actual cita mediterrània amb els esports i competicions a l'antiguitat clàssica. Tot amb l'objectiu d'implicar les entitats culturals de Constantí i fer que la població se senti partícip. És una cohesió social i sobretot aquest potent acte cultural dels Jocs aquí a Constantí l'hem intentat potenciar encara més amb actes aquí a la plaça Escoles Velles, al mateix pavelló i al mausoleu de Sencelles. Així que esperem que la gent pugui disfrutar i la col·laboració, que ja veieu com està la plaça, no? Repleta fins a dalt. Aquesta festa de benvinguda s'emmarca dins del cicle d'activitats Fes Cultura, Fes Salut 2018, un conjunt d'actes que pretén estendre hàbits de vida saludables als més joves i que comprendrà una 20ena d'activitats més fins al 20 de maig.